El govern espanyol endureix la creació de les noves universitats. Quins són els nous criteris? Díaz Ayuso diu que impugnarà el decret perquè suposa un atac a la iniciativa privada. A veure, que dius que aquesta reflexió és la d'una persona formada, conciliadora i d'opinió ponderada? No seria l'Ayuso en aquest cas, no? Però bueno, la notícia ve acompanyada amb una foto de catedràtics multicolors, amb la disfressa de punys de ganxet i barret amb serrell d'espaguetis, que dius, aquesta indumentària també podria ser ideal per la festa del Mundial del Teletabi, del Dia Mundial del Teletabi, juntament amb la d'un waterpolista amb el gorro horrorós i la d'un ciclista de cap de setmana, perquè també t'ho juro que hi ha una invasió extraterrestre i els agafen de mostra, Saps quantes universitats hi ha, Carles? Quantes? Hi ha 96, 50 de públiques i 46 de privades. Està molt bé. El govern espanyol ja ha anunciat que, va anunciar fa 6 mesos la intenció de frenar la creació de xiringuitos i reforçar les exigències per garantir que les universitats tinguin projectes de qualitat i no siguin una màquina espenedora de títols. Ja. A veure, jo tinc una amiga, professora de l'institut de no diré de quin poble, d'un lloc molt llunyà, que diu que d'aquí pocs anys no anirà més al metge ni viatjarà amb avió, perquè diu que no es vol arriscar a trobar-se amb els seus exalumnes en aquestes professions. Exacte. Mira, bona reflexió aquesta. Total, el govern espanyol endureix la creació de noves universitats. Com ho faran, segurament posaran més Portland a la mescla del formigó i així les noves universitats seran més dures. Què et sembla? Que ja feia falta.